L'espai L'Estesos Allà va acollir dissabte passat el recital d'Esbrossàrium o l'Eco de l'Ornulfo. Es tracta d'un espectacle multidisciplinar que mescla poesia, música i videoart. La videopoesia d'Esther Xargay va ser el taló de fons del recital de Carles Acmor. Xargay també va recitar poemes acompanyada de la música de Miquel Àngel Marín, tot plegat amb el muntatge de fotografia de Dol Balcáñez. A l'hora que recitem els poemes, per exemple, doncs fem unes accions. I en aquest cas el que farem seran unes accions d'antimàgia. I per què d'Esbrossàrium? Doncs és una, en honor al Brossa, a Joan Brossa, que li agradava molt la màgia. L'espectacle es va estrenar a l'Espai Brossa de Barcelona el 20 de març i ha estat el primer acte celebrat a l'Estació Zallà, l'espai que Jordi Aliguer i Anna Bellvall van inaugurar el darrer 14 de febrer. Aquest espai que serà per les arts i les lletres, nosaltres vam inaugurar el dia 14 de febrer amb la intenció de que això, a part de fer-se classes de dibuix, pintura i gravat, sigui un espai, com ho diu el seu nom, com et dic, on es puguin fer espectacles de petit format. D'Esbrossàrium, amb un títol d'homenatge al poeta, també pren com a referents, entre d'altres, el col·lectiu de Walset.